Jordi, m'he pensat un acudit per aquest programa. El vols escoltar? El primer és lentíssim, però vale. Aquest és més bo. A veure, va, dispara. Sobre el taló i es veu el poble de Sant Esteve de les Roures, vale? Amb un guàrdia civil apuntant. Ple de guiris fent una orgia en plan el perfume. En plan? Vale. Es tanca el taló. Nom del director? No sé. Steven Spielberg. Aquest me l'he corrat, Aquest és bo, Steven Spielberg. Bueno, vinga, comencem. Vinga. La bona merda, el podcast. Yipi-ki-yay, bona merdics! Bones merdes a tothom! Què tal? Bones merdes, m'encanta. És magnífic. Hola, bona tarda, bones merdes. Bones merdes a tothom. És bien hallado. Bueno, què tal? Com estem? Família merdística. Aquí estem el senyor Cobra i jo, el servidor, en Jordi, uns aficionadillos, els diríem, del món de... Recorda la Carbonell, quan li diu tu domines del tema poltergeist i tal. Bueno, aficionadilla. Un aficionadillos del món del cinema i que venim amb vosaltres a compartir una mica el que hem anat a veure aquest últim mes i a jugar, perquè aquí ens agrada molt jugar en general. Sí o no? Sí, i tant, però abans m'agradaria dir-te què m'ha passat aquest últim mes. Bueno, explica. Què m'ha passat aquest últim mes? Mira, per una banda, haig de dir que ja som més de 100 seguidors a la compte d'Instagram. Escolta, que top, no? És super top. És super guai. És increïble. Estic super hype amb això. Sí, no, però la teva cara està dient... No, perquè és que per l'altra banda vaig comprovar quanta gent havia escoltat el podcast i és menys gent que seguidors que tenim. I llavors, clar, no sé si ens hem de replantejar posar més energia en l'Instagram. En lo que és... Vale, bueno, no sé. Posar-nos allà, no? En plan, com se'n diuen, influencers del cinema. Influencers del cinema. Inflimerses. Bueno, s'ha de dir, tenint en compte que les últimes coses que pengem és Oso Vicioso i 4 notícies. No, però escolta, ja que ho dius, escolteu, seguir-nos a Instagram, perquè el tenim bastant actiu, sobretot amb notícies d'última hora, última hora i tampoc última hora, però notícies en plan fresques del món del cinema, sobretot, i, pues, no sé, recomanacions xules de pel·lícules. I després volia dir-te una altra cosa que m'ha passat, que m'has... Que et passen coses, perquè no fas director i fas una punyetera pel·li, com l'Esteban Spielberg. Aquesta ens ha passat a tu i a mi, perquè mentre t'escoltava m'ha vingut un déjà vu, perquè aquest programa ja l'havíem gravat. Ah, sí, és veritat! De fet, l'estem regravant. Sí, és veritat, també. Perquè vam tenir problemes tècnics, i com que no som bons tècnics de so... Però què seria l'inici d'un projecte sense problemes tècnics? Seria pues, magnífic, no? Seria el somni, no? Seria el fer les coses bé, no? Exacte. Bueno, escolta, coses que passen, ens vam fotre 2 hores a parlar i no estàvem gravant. Però escolta, quantes hores hem estat parlant tu i jo i que no estan gravades? Exacte. Però això també ho dic perquè no us penseu que estem regravant això de falseo. No. Com a mínim no tot. No, però hem replantejat. Però hem replantejat coses com, per exemple, els jocs no es podien fer perquè ja sabíem les respostes dels altres. Exacte, llavors hem hagut de canviar la peli. I una que havíem fet la minicrítica, doncs farem el joc i viceversa, vale? O sigui, l'important és autèntic. És jugar, és participar. El programa amb problemes tècnics, quan siguem famosos i traiem una versió edició col·leccionista, estarà a tot el material extra. Exacte, que serà versió Outtext. És capítol número 2, cobres el 100 puta mare, Jordi una puta merda. Jordi està a l'habitació al costat, castigat. Jordi està a l'habitació al costat, resant el rosari ell sol. Vale. Bueno, llavors què? Setmaneta bé, no? Cobra, hem anat a la ràdio. Sí. Ui, és veritat, hem anat a la ràdio. Hem anat a la ràdio Badalona. Sí. A parlar una mica dels Oscars també el penjarem a Spotify. Però escolta'm, avui et porto notícies. Digue'm. Ja saps que jo sempre
durant la setmana busco notícies i te les porto. Dona'm. Va de més a menys, vale? Primera, o sigui, perdó, de menys a més. Sí, dic, doncs vaya bajona. De menys a més, però que blow your mind al final, Ojo. Quina por em fas. Una mica blow your mind. Ara aquí, però el hype massa happy. Però bueno, el tema, han sigut els Oscars. Ja ho vam parlar en la... Bueno, de fet trobarem el capítol que hem dit que vam gravar a la ràdio, però mencionar ràpidament a la gent que va guanyar els principals premis. Entre d'altres, Brendan Fraser com a millor actor, Michelle Yeoh com a millor actriu, Ke Huy Quan per la de Everything Everywhere All at Once i Jamie Lee Curtis també per Everything Everywhere All at Once. Jo només volia dir... Heavy, Jo només volia dir... Estàs content, Cobra? 4 paraules. Què? No, 5, de fet. No, tu no estàs content, és veritat. Jo no Cobra, estic estàs content. No, és veritat. Això t'ho vaig comentar. No estic content. No, per què? No estic content, o sigui, perquè això m'ho va preguntar una companya de la feina, va dir, Ferran, estàs content, Que ha guanyat aquesta pel·li que t'agrada? No, estic normal. Per què? Home, perquè era lo normal i lo lògic, ¿vale? O sigui, si no hagués guanyat aquesta, llavors estaria enfadat. Era el deure de l'acadèmia. Clar, jo només vull dir 5 paraules, que és Everything, Everywhere, All at Once, i ja està. És el que havia de ser. És el que havia de ser. Perquè a part dels que he dit es van portar millor pel·lícula i millor direcció. Vull dir, a portes de millor pel·lícula i millor direcció és... I millor imatge, em sembla, també, d'aquest set. No, millor edició també es van portar. Edició, això. I no sé si es van portar... I alguna més, no me'n recordo ara mateix. I millor sí. I millor Waterboy. Millor Waterboy del cas. I millor pixat de colònia, aquesta puta obra magna d'aquest any. En sèrio, si no l'heu vist, mireu-la, hi ha una punyetera passada que ara torna a estar als cinemes. Exacte. Segona notícia, Jake Lloyd, et sona algú de nom el nom? Me'l pots repetir, perdó? Jake Lloyd. No. Doncs Jake Lloyd, que és l'Anakin Skywalker a l'amenaça fantasma. Ah, sí, que de gran és un... Bueno, té aspecte de yonqui. Sí, bueno, és que a veure, s'ha de dir que els nens i nenes actors i actrius no acaben gaire bé. No sé si va acabar malament, però aspecte de yonqui el tenia. Sí, bueno. El tema és que fa poc va parlar amb ell en una entrevista, ojo, i el tio va dir que existeix a Lucasfilm, en algun racó de la biblioteca, allò agafant pols, una versió de 6 hores de l'amenaça fantasma. No. T'ho juro. No. De 6 hores? T'ho juro. 6 hores. El Lucas Cat. Espera, m'estàs dient que una versió de l'amenaça fantasma que directament és la trilogia sencera? I només de l'amenaça fantasma. On... Imagina't 4 hores de takes només de Jar Jar Binks. O 4 hores de Duel of the Fates, saps? Allà, els dos Jedi contra en Darth Maul, allà donant-se... No, en aquesta batalla imagina't que en lloc d'haver-hi 4 barreres de llum n'hi ha 80. I la pel·li hi ha un moment que s'enquista i van passant les... Saps? Zoom, zoom, i ara ens esperem, i ara tornem, i ara ens esperem, i ara tornem... Top, I... O una lluita eliminada de la meitat d'en Darth Maul amb en Qui-Gon Jinn, o el fantasma en Qui-Gon Jinn caient pel forat. I seguint lluitant. I seguint lluitant. En plan Balrog i Gandalf, saps? Espectacular. Bueno, m'ha semblat divertit. Sí. I, ojo, per aquells que no sapigueu, Gladiator 2 és una realitat heavy. Ja, com a títol, ja és heavy. A mi me fa risa perquè em diuen Gladiator 2 i veig en Zeus de la pantalla tal qual. Amb el llame en blanc, bueno, aquí hem de matar. Aquí toca matar ara. Tal qual, el mateix outfit. No. A veure, el tema que és que Gladiator 2 estarà... o sigui, tindrà lloc en el futur? Serà una seqüela com a tal? En el nostre futur o en el de Roma? No, en el futur de la pel·lícula. Vale. Encara estarem a l'imperi romà, vale? Vale. Però la història... M'hauria semblat molt loco. T'imagines? Futurista, Cybergladiat. Cyberpunk. Es desperta Russell Crowe
No, Russell Crowe no tindrà res a veure en aquesta pel·lícula. Potser s'haurà un cameo, ja ho veurem. Però el protagonista serà en Lucius, que és el fill, no? O sigui, el nebot d'en Cómodo es deia? Cómodos? El personatge que interpreta Joaquin Phoenix a Gladiator. Doncs serà en Lucius, que és el fill, i l'interpretarà Paul Mescal, l'actor d'After Sun, el que farà pare After Sun. After Sun. I'm sorry. After Sun. I, ojo, que també s'ha confirmat a Barry Keoghan, que és en Druig d'Eternos i el Tonto del Pueblo de Banshees of Inisherin, per fer el dolent. Farà d'emperador romà, un tal Geta, que estarà inspirat en un... Amb un tal David. Amb un tal David. Ja fotré, ja m'ha Imagines? En plan John Wick que torna a discoteca i que l'emperador romà és el que punxa top, Bueno, doncs això, farà dolent. A mi no em pot semblar millor un dolent interpretat per Barry Keoghan. Però bueno, escolta'm, què et sembla si entrem ja a les pel·lícules que hem sortit del forn, les que hem anat a veure últimament, Cobra? Quina és la primera pel·lícula que vam anar a veure, Jordi? Doncs, pel·lícules que hem anat a veure recentment, començant per Ant-Man and the Wasp, Quantumania. I used to ask myself a lot of questions. Scott, you're at ex-con. How are you an Avenger? That doesn't make sense. But everywhere I go, people tell me the same thing. Thank you, Spider-Man! Oh my goodness! I dius, uah, amb aquest títol pot ser és una obra mestra, doncs és una maldota, ja t'ho dic. Jo, cada cop que penso en la pel·lícula, li baixo una mica més la nota. És així, vale? Però bueno, us explico una mica de què va, vale? Sí, perquè hi ha spoiler de Hi ha spoiler de molt color. Ant-Man and the Wasp Quantumania ens porta la tercera entrega de Ant-Man, on el bo d'en Paul Rudd, a.k.a. Ant-Man, vale? Ja té la seva filla, que és gran, perquè ja ha passat tot el d'Endgame, no recordes? I de cop i volta, per X motiu, acaben tots en el microvers, no? En aquest Quantum Realm. Sí, però aquí en deu el món quàntic. Reino Quántico, perquè clar, mantenia els noms de la saga Marvel dels còmics. És en plan... Sí, per algunes coses sí, per algunes coses no. Només pel que ens interessa. Sí. Ja ens coneixem. Bueno, doncs arriben al món quàntic i de cop es troben una mica amb la història de la Michelle Pfeiffer, vale? Que ja vam descobrir a l'anterior pel·lícula, que havia estat molts anys en el realme quàntic, i en aquesta pel·lícula doncs ens explica una mica què va passar, perquè ella no vol parlar de tot això, perquè, òbviament, es va trobar allà el senyor Kang, vale? Que serà el nou dolentot de la franquícia d'aquesta nova saga que hem començat. Bueno, hem començat, no sé si hem començat amb la 4, amb la fase 5, perquè porten un lío Marvel que no saben ni ells, però en general això, vale? Jo ja ho he dit, és una pel·lícula que no em va agradar, o sigui, em va agradar a mitges, la vaig gaudir a mitges. El tema de Kang em va flipar, la resta, molt gran, en general. Sí. Cobra, què m'has pensat tu d'aquesta pel·li? Bé, guai, a mi em va agradar, o sigui, jo la vaig passar-m'ho bé, o sigui, jo ja sabeu que no soc la persona més crítica en el món en aquest aspecte, si jo m'ho passo bé, doncs la pel·lícula complirà el seu objectiu, tot i així penso que és veritat el que tu has dit més un cop, no? Que no s'atreveix a res, no? I és un producte més que ens presenta el mal d'una forma diferent, cantant. Sí. Que molta gent ho ha criticat en plan, ui, però ja l'hem vist i tot, i dic, home, si tots els malos ens anessin presentant com a tots els finals secrets i tal, seria una mica cansino. I aquí ens han presentat de diferents formes, i hem vist diferents formes d'aquest malo, que és en Kang, que ho he trobat interessant, aquesta presentació està bé, no? I a més, si em permets, que se'l veu una mica no dèbil, però que és humà, saps? Que no és una cosa impepinable com en Thanos. Que aquí no té el poder absolut que tenia fora de... Que això s'explica a la pel·lícula una miqueta, no? Que tenia fora del regne quàntic, no? I llavors sembla jo crec que això el fa un dolent una mica més manejable per un vengador com és l'Hombre Hormiga, que està ahí.
Dirigida per Peyton Reed, el director que va agafar les regnes d'Edgar Wright a la primera Edgar Wright i que ja va fer la segona, que per mi és un pet també bastant, bueno, la segona és bastant, és que aquesta, t'imagines fluixeta. la trilogia del corneto marveliano d'Edgar Wright? Ha sigut espectacular, però no va ser així. Llavors, i bueno, Paul Rudd, Evangeline Lilly, tornant Michelle Pfeiffer, Michael Douglas fent de Hank Pym, no? Bueno, jo una merda, ja ho he dit. Jo li poso... Jo li dic... Una merda, no la suspenc, però una merda. Jo no, clar, com que és una merda o una bona merda, jo li dic una merda perquè sí, m'ho vaig passar bé, però... Welcome to the dark side. Però, clar, jo crec que seria injust amb vosaltres dir una bona merda, aneu a veure-la i dir, hòstia, jo amb bona merda dic pel·lis que realment recomanaria a gent. Aquesta pel·li jo m'ho he passat bé, però no l'aniria recomanant pel món. No, us la recomanem que si surt a Disney Plus i teniu una tarda tonta diumenge, disfrutable. Pues vinga, sí. Molt bé, Cobra, què més hem anat a veure aquestes últimes setmanes? Hem anat a veure una pel·lícula de tall euskera que es diu Irati. Aitakegin beharra bete du, buentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Bé, és una pel·lícula que tracta sobre el plantejament estava fet enmig de terres basques, més o menys a l'època on començava a haver-hi una mica la invasió musulmana, no s'acaba de dir exactament l'any, però veus que... A l'Andalús és ràpid. Exacte, ja es veuen musulmans per allà, però també hi ha el conflicte amb els francs, i llavors és aquella època, no? On veus una introducció, sobretot, d'un home que entra a una cova i a una bruixa li demana, doncs, un favor, no?, per guanyar uns enemics, que són els francs en aquest cas. I resulta que per portar-lo a terme, aquest home, enmig de la batalla... No estic fent pipí, perdona, Sí, està posant aigua molt a poc, que m'ha fet venir pipí a mi. Doncs enmig de la batalla, sorprenentment, es degolla ell mateix. I dius, what the fuck, què està fent aquest home? I resulta que aquest home, això només és el pròleg, resulta que aquest home té un fill, no? O sigui, això es pot dir. Un susto, m'has fotut. El tio es degolla i els francs acaben derrotats. Sí, acaben derrotats, o sigui, que ha passat alguna cosa allà, no? Algo místic, algo fantàstic, algo folclòric. Algo exacte, no? Mitològic. I resulta que al cap d'uns anys veiem el seu fill, que anava apareixent de petit, de fet el pare es despedeix el fill i tal, que vol esdevenir rei, no? I per fer-ho volen enterrar el seu avi, que era qui estava regnant amb el seu pare, que estava en teoria a una tomba pagana, infranquejable i pagana, no? En teoria, perquè estem enmig també de la conversió de tots els bascos amb cristians i tal, i llavors a partir d'aquí han de passar coses, perquè es troba amb un problema el protagonista i ha d'anar a algun lloc a solucionar un problema amb què es troba, no? Bé, el director és Paul Urquijo, vale? De què et sona Paul Urquijo, Jordi? Em sona perquè és d'una pel·lícula que ja ens va agradar molt en el seu moment i que també tocava temes fantàstics i de mitologia. I folclòrica. I a més folclòrica, d'Euskal Herria. És Errementari, que és una pel·lícula o Rementari, no sé com seria la pronunciació, però ens va agradar molt perquè, hosti, era una idea senzilla, però uau, i recordo que la vam veure un dia a casa i vaig dir, hòstia, bones interpretacions, un maquillatge que t'hi cagues, és com, no sé, Paul Urquijo, per les dues coses que he vist, Irati i Rementari, li posa com molt estil, o sigui, es nota que hi posa molta vocació, molt d'interès, molt de detall, li agrada molt això, i es noten que està com tot molt ben cuidat, no? I això és una cosa que valoro molt, que vagis a full, amb el que vols fer vagis a full, i que hi hagi una producció espanyola que s'atreveixi, saps? A fer una cosa més així que potser no és tan blockbuster, hòstia, em va semblar espectacular. I a més en euskera, tota la pel·lícula. Sí. Brutal, aneu-la a veure en euskera, sisplau.
Sí, jo crec que guanya, a més. Guanya molt més. En el cast, els principals personatges, o els que jo he trobat interessants, són el duet protagonista, vale? Tenim el protagonista per una banda, que és el fill aquest que he comentat, que és Eneko Sagardoi, l'actor, però és que el personatge també es diu Eneko. També es diu Eneko. També es diu Eneko, no? No sé si és especialment o no, però bueno, fa gracieta, no? I després tenim a Edurne Azkarate, vale? Que és el personatge que fa d'Irati. Per originar la pel·lícula, per què es diu Irati? No? Doncs és per aquest personatge... I que té molta importància. Exacte, té molta importància, en un principi no, perquè ni l'he esmentat al sinopsi, però ja veiem que va anar... Quan comencen a veure siluetes de monstres pel mig del bosc, i l'Irati sap de què va una mica. Exacte. I, per altra banda, m'ha interessat posar-te el personatge que fa de Mari, que no sabeu quin personatge és, i a veure qui és, però que està completament desconeguda. Important, però no se li veu la cara. Està completament desconeguda, que és Itziar Ituño. Ni punyetera idea. Que és la Raquel Murillo de La Casa de Papel. The House of Paper, una de les sèries més sobrevalorades de la història, potser, no? La història mundial i més estirades al xiclet que es pot fer de la història. Que tu, la gent dient, Casa de Papel és la hòstia. Tu has vist Plano Oculto? Plano Oculto? Tu has vist Plano Oculto? La millor pel·lícula de robatori de bancs de la història. que he vist mai. Genial. A la merda de la Casa de Papel. Clar que sí. Bueno, Cobra, una bona merda o una merda? Una bona merda. Una bona merdíssima. Una bona espectacular. Merda. Perquè a més, jo em pensava veient el trailer que seria de gran pressupost i tal. El pressupost és molt just, però tot el que es gasten està molt ben gastat. I ben invertit en el lloc que toca i com toca. Sí, l'escena de la gova... I res, exacte, gràficament és espectacular. És que és molt guai. I res et deixa entreveure del tot. Tot està està molt bé. El maquillatge, els vestits, però aquest entreveure mai és que t'acaba frustrant. Saps aquell de... Perquè s'ho he de veure, saps una mica Coverfield? Sí. Que dius, el monstre! Vai, que el monstru! No? Doncs aquí no passa això. No passa. Vale? Doncs això, una bona merda, tu també. Molt guai. Et dic quina altra pel·li vam de veure? Va, digue-m'ho. Jordi? No ho sé. Vaig venir amb tu, però no ho sé. Una altra pel·li també nacional, en aquest cas ambientada a Galícia. Que vam anar una mica tard. Vam anar una mica tard. No? De fet, vam ser dels que... que guanyat els Oscars. Ai, els Goya. Vam anar del rebuf dels Goya. Anem-la a veure. Que era Asbestas. ¿Tú por qué no firmaste? Dímelo con el corazón en la mano, ¿por qué no firmaste? Porque esta es mi casa. Asbestas. No, però hauries de dir les bèsties. No, perquè diuen el... no, clar, perquè el tradueixen, és veritat. No, però llavors no té gràcia. Pot dir les bastars. Asbestas. Les bèsties. Les bèsties. Que a mi em va fer molta gràcia quan va sortir feien el Cavallero Oscuro. El Cavaller Fosc. I penso, hòstia, és una bona traducció, però... No, és una bona traducció. El Cavaller Obscur, que li pots dir també. Molt a saco. El Cavaller Obscur. Obscur, tio, sembla que tinc un problema, el pobre. A veure si l'escups mentre dius el Cavaller Obscur, saps? El petate. Bueno, el petate. Bueno, Asbestas. Mira que no he vist Friends, però això sí que ho he vist. Vinga, Asbestas. Asbestas. Vale, pel·lícula molt interessant. No he de reparlar molt perquè és molt més interessant no saber res, per no tirar-te res. Però sí que us puc dir que és una pel·lícula ambientada a una vall gallega que no acaben de definir quina és. No ho recordo. Tampoc. On els protagonistes són dos francesos, val? No, però mira si és bona la peli que vas amb els francesos. Vas amb els francesos, empatitzes amb els francesos. Sí, és molt guai. Els protagonistes són una parella de francesos que, com en la seva última època de la seva vida, decideixen de viure a un poble aquests gallecs en aquesta vall, no? Llavors a partir d'aquí hi ha un petit conflicte on es va agreujant, ja que ve d'anys anteriors que tu no saps i vas descobrint durant el temps, vale? Que va desembocant a coses més totxes, no? Més totxes. La pel·lícula està... I tensió. Molta tensió. La pel·lícula està dirigida per Rodrigo Sorogoyen, director que hem vist dirigir alguns capítols de Antidisturbios i també El Reino, vale? Molt bé. No l'he trobat tan esplèndid jo El Reino com aquí m'ha agradat molt. Què et va semblar aquesta pel·lícula? Bé, em va agradar. Hòstia, a mi em va flipar com
entens la pel·lícula a mesura... O sigui, no és una pel·lícula que l'argument se't posa aquí, pum, en plan, està passant això, està... No, jo crec que és una pel·li que demana de l'espectador, i a mi això m'agrada, que demana de que tu estiguis atent a lo que passa, als detalls, per com entendre-la. O això, o sigui, tampoc és que sigui una cosa supercomplicada, però vull dir que és una pel·lícula que es va desgranant la història i entens els leitmotivs de les persones, els seus, i per què fan les coses a mesura, o sigui, en post, saps? O sigui, passen coses i a mesura que va avançant la pel·li vas entenent coses que han passat al principi, però llavors vas entenent els motius de cadascú, no? I és una pel·lícula que em va flipar molt en general, o sigui, té com dues seccions molt marcades, molt diferenciades, i em pensava que bueno, no sé, la segona em va agradar moltíssim, quasi més per la primera, Sí, jo vull destacar el paperàs que fan dos germans gallecs que formen part de la trama, que no he comentat, els dolents, no? De fet, que és Luis Saera i Diego Anido, no sé si s'ho pronunciat bé, no ho vale? sé, però molt bé, ho fan molt bé, m'encanta el seu paper, realment són qui va creant tensió i de formes completament diferents. Una el veus una persona que dius aquest explota en qualsevol moment i carismàtic i l'altre el veus un tio que dius quin llullo m'està donant aquest xaval, no? Són com dos pols com una mica oposats en aquest aspecte que donen molta atenció, sobretot a la primera part, en aquest increixendo. De fet, a la segona part quasi com que ni surten, no? Surten però no tenen el protagonisme que tenen a la primera part, no? I el que deies d'aquesta increixendo a la primera part, doncs que en la segona part et quedes allà i continua superbé. Jo, mira, ja t'ho dic, una bona merda. Jo, abans de dir una bona merda, perquè evidentment per mi és una bona merda molt heavy, és molt bona, destacar el paper de Marina Foy, que és la... entenc que es diu Foy, Foix. No és Foyer del paté, no, és Foix. Fa el paper d'Olga, que és la dona, diguéssim, de l'Antoine, que és en Denis Menochet, però la Marina Foix fa un papelón. Però quan vull dir un papelón, vull dir que el desenvolupament del personatge en la pel·lícula està hiperben treballat. I m'agrada moltíssim. Una bona merda. Bravo! Albertes! L'hòstia! Bravo! Vale. Ja m'he cansat de parlar de pel·lícules. Anem a jugar amb elles. No facis soroll, que se sent molt després a la micro. Continua. M'han censurat tots els trossos de les coses perquè no se sentia res. I no funcionava el teu micro. O sigui, ara és pitjor. Hòstia puta. Vale, bueno, comencem a jugar, no? Comencem a jugar. Amb quina pel·lícula hem decidit jugar en aquest magnífic podcast d'aquest segon episodi, no? Doncs amb una pel·lícula per mi, bueno, interessant, vale? Que és una pel·lícula dirigida per Steven Spielberg, que ha tingut bastant protagonisme últimament. Ha estat nominada, inclús a millor pel·lícula. No? I també a millor director, que és Els Fabelmans. Movies are dreams that you never forget. Ja estem aquí, jugar una mica. Fiesta. Cartes de pòquer, dianes. No, de cartes no tenim daus de pòquer. Sí, molt millor, no s'entén ningú. Vale, bueno, sempre per començar el Jocs amb Netscaper, contestem 3 preguntes que creiem que són bàsiques, que a vegades no es tenen en compte a l'hora de parlar de pel·lícules, i aquí les posem a dalt de tot, com a introducció. A veure, senyor Steven Spielberg, a veure si vostè passa aquestes 3 pel·lícules... Bueno, aquestes 3. Aquestes 3 provetes, no? Aquestes 3 provetes. Vale, la primera és... A veure, va, primera. Tenim... Ens agrada més el nom original de la pel·lícula o el nom de la traducció? Vale, tenint en compte que és The Fabelman o Els Fabelmans, podríem dir que és una bona adaptació. Una bona adaptació i els dos m'agraden. Llavors, la segona pregunta és... Aquesta pel·lícula, Jordi, creus que passa el test de Bechdel? Doncs no ho sé, la veritat. Tu què diries? Va. Jo diria que no. Tu diries que no? Jo diria que no, perquè ara mateix estic pensant i no recordo en un moment que sortim 2 dones parlant d'una cosa que no sigui un home. És que quan tu i jo estem al cine,
jo em poso la visió veig Déu, saps? Et poses com el sensor dels superguerrers i quan veig a dos dones que estan a la mateixa escena ja perquè pot ser que en un moment digui perdona, em pots posar una hamburguesa? No! Passa el temps a veig Déu. El passat. No ho sé, jo diria que no, però potser sí. Diries que no? Pues sí que el passa, vale? Perquè resulta que la família dels Fableman, el protagonista és clar, sí que el passa, sí, té dues germanes. Però té dues germanes i té una mare, vale? I hi ha moments, pocs, molt pocs, en què la mare parla amb les germanes, en plan, és que mama, és que no sé quantos, sí, no, tranquil·la, tal, però aquí ja no estan parlant d'un home, per tant el passa, i en algun moment concret les germanes creuen alguna paraula entre elles que no té a veure amb en Sami, que moltes tenen a veure amb en Sami, també s'haig de dir. En Sami, diguéssim que és el protagonista i el que seria l'Esteve Spielberg de Jovens. Sí, de Jovens, vale? Molt bé, doncs anem a per l'última. La tercera i última proveta abans de quan se juga. El guió d'aquesta pel·lícula és original o està basada, aquesta pregunta és difícil de contestar, o està basada en un còmic, pel·lícula o fet real. Vale, què ens interessa més? Clar, el guió és original. El guió és original i dos, està inspirat en la vida d'Esteve Spielberg, vull dir... Estamos en lo mismo, ¿no? Sí. No sé com va ser la vida de l'Steven Spielberg. Tu has vist el documental de l'Steven Spielberg? No. Bueno, no sé. No era aquest? No. No sé. Pues clar, aquí em quedo amb... sí, els fets, no sé... Jo què sé si ens agrada o no. Bueno, sí, sí, perquè la realitat supera la ficció. Bueno, clar, jo em quedo amb els guinyos meta que va tenir en tota la pel·li, no? I que parla de moviments que ha tingut a la vida... Sí, clar, però jo no, m'agrada més la vida real. Saps per què? Perquè la vida real Steven Spielberg va dirigir Jurassic Park i en aquesta pel·li no s'hauran dinosaures. Per tant, a prendre pel cul. M'agrada més la seva vida real. Bueno, doncs ho deixem aquí, no? Doncs que sí, el guió original és original, però està basat en fets reals. I ens agraden més els fets reals. Sí, els fets reals... Spielberg ho peta, i aquesta pel·li, bueno, ja ho veurem, però... A veure. Vale, doncs comencem amb el joc reunit Japer. Comencem! Espera que no tinc els papers. A veure, quin agafes? Vinga, va, agafo jo. A veure... I... Oh, que bé, m'has deixat fer-ho a mi, gràcies. Troba el subgènere. Troba el subgènere. Com tots sabeu, aquest joc es tracta de... Encara jo intentarem endevinar el subgènere... Bueno, endevinar no. Quin pensem nosaltres que és el subgènere d'aquesta pel·lícula? Exacte. Recordem subgènere, que no és el gènere normal i corrent, com podria ser terror, comèdia, tot igual, sinó que és alguna una mica més... una mica més subtil o... no? Vale, vinga, va. Començo jo? Comença tu, vinga. El meu subgènere és... M'ha costat trobar-lo. L'hauríeu de veure, Solo n'hem patit amb una piruleta de la mina al seu cap. M'ha costat trobar-lo, però quan l'he trobat he dit... Si això existeix? A veure... El subgènere és... Vinga. Pel·lícules d'en Seth Rogen on no rius. És bo! És molt bo! N'hi ha! Passa molta gent, a mi m'ha passat durant molt temps fins que vaig veure, a veure, que a vegades el tio s'ho pren en sèrio, no? Que em vaig trobar amb que vaig anar a veure pel·lícules d'aquest tio, hòstia, aquí riuré, perquè sóc Seth Rogen i segur que ric. I mirava la pel·li i dic, no m'he rigut en tot el puto rato. Bueno, sí que rius, No, però n'hi ha que no, que són de sèrio. Sí, em fa alguna... Seth Rogen de sèrio, sí, però sí que rius en aquesta pel·li, Sí, en aquesta pel·li... Però no és una... Però no rius per Seth Rogen. No és una fumada de la Seth Rogen. I no rius per Seth Rogen. Saps allò que tu el veus i dius, una pel·li de Seth Rogen. La vas a veure i dius... Sí. La vida de Steven Spielberg. Te'l compro 100%. Saps? Però que existeix, jo crec. Jo crec que està allà, sí, que la gent no ho diu, però li ha passat a tothom. Te'l compro 100%. Tothom diu, aquesta... I després veu un petit drama o una comèdia, però no d'aquelles lleugeres, sinó... d'aquelles amb to dramàtic o d'humor massa negre que dius però estic plorant, però no és de Seth Rogen això, on hi ha pedo culo caca pis, saps? Sí, que és en Seth Rogen, la seva persona és això.
És fiesta de salchichas. Sí, i fumar molta Maria, que és el que Exacte. fa. Bueno, estaves preguntant quin és el meu subgènere. A veure quin és el teu. I saps que a mi m'agrada, soc un poeta del cinema, i a mi m'agrada fer rimes, vale? I aquí tinc un subgènere, vale? Ojo! Comèdia familiar amb un membre peculiar. N'hi ha un huevo. N'hi ha un huevo de pel·lícules amb un membre... Tipo Little Miss Sunshine, tipo... Stuart Little, el teu fill és fàmic d'una rata. N'hi has tu una cosa més peculiar que això. Jo què sé, E.T., Matilda... Moltes pel·lícules que família que està passant alguna amb la família, i ja fas unes risites, però el nen o nena és peculiar. Sí. E.T., per exemple, d'ell també, de l'Esteve Spielberg. Però això... I aquí la peculiar és la mare. I aquí la peculiar és la mare. Sí. No és el nen, que professina, que tal... Ho vaig pensar per les dues coses, perquè pots agafar-t'ho pensant que és peculiar perquè és com està obsessionat amb el cinema i tal i qual, o pots agafar per la mare perquè realment, pues, escolta, és un personatge que té les seves coses, no? Sí. Jo Pues eso. aquest m'ha agradat, sí. Vinga, va. Vinga, agafo jo ara. A veure... I... un nou! Joc d'adolescents. No! Bueno, i en què consisteix aquest joc? A veure, va. Jugar al conejo de la suerte, Jordi, no? Ah, sí? El conejo de la suerte ha venido a darte... Bueno, el joc d'adolescents és una botella entre tu i jo. Sí, una botella. I si em toca a mi mateix, pues me la xupo. La botella més trista. La botella més trista del món. Crec que una botella entre dues persones heterosexuals i del mateix sexe. Sí, això és com la cosa més trista del món. Però bueno, escolta, una risa ens faríem. Vinga, va. Quina risa. Bueno, què consisteix això? Test d'adolescents. Bàsicament és amb qui et cases, amb qui mates i amb qui no li fas res, no? Però portat una mica... Bueno, com l'has dit, marxa del podcast. Ha marxat. Bàsicament és aquest test, però portat una mica a lo que és al cinema, no? I en aquest cas, doncs farem... Aquí fas fora del plató, aquí no molestes, ¿vale? I aquí li dones un aplaudiment perquè a tope, no? Ho ha fet molt bé. Ho ha fet superbé, no? I pot ser cast o criu, Sí, exacte, no és... pot ser o actors o actrius, o gent de l'organització que dius, escolta, Cobra, què me cuentes? Vale, jo em sembla que començo... Puc començar... Bueno, no, començaré d'aquí faig fora. Aquí vas fora. Mira, aquí vas fora. Aquí faig fora. El marro. I jo t'ho diré ràpidament, Jordi, faig fora David Lynch. Vas fora David Lynch. I saps per què faig David Lynch és un actor... Bueno, és un director de cinema. I actor. Que a més ens agrada molt. I que a més fa un cameo. I que a més no vam reconèixer en el seu moment perquè estava irreconeixible i vam dir, aquest tio em sona molt. Era com Johnny Depp a Task, no? Sí. I no ens esperàvem gens que sortís. Però bueno, per què fas fora David? Faig fora David Lynch perquè si fa un cameo ja el fa bé, Sí, perquè estic fins als collons que es dediqui a fer putos cameos en lloc de putes pel·lis que siguin putes obres maestres. Ja, això és que el tio ja s'ha jubilat i fa coses que fan risa. Mira, si t'has de posar... No m'has ja fer un cameo en una pel·li Steven Spielberg. Escolta. Tu vals més, David Lynch. Tu vals més. David Lynch, va, que escolta, ja. Clar, per això, el mato, però és com un matar de piropo, saps? O sigui, és com la mort de... És com la mort de John Lennon, saps? Que va matar un fan perquè no podia pujar. Vale, sí. I llavors aquí no molestes. Aquí no molesto. No molesto amb... no molestaré a Steven Spielberg. Molt bé. Perquè crec que Steven Spielberg ha fet una pel·li molt correcta, una pel·li que ha hagut uns guinyos meta, repeteixo, que m'ha agradat molt, al final trobo genial i apoteòsic, i és un detallet de res, és que és un moviment de càmera, vale? que és magnífic. N'hi ha més abans, però bueno, es queda allà. És una pel·lícula que m'agrada, però està a nivell dels pel·lículots que m'agraden de Steven Spielberg, com Múnich, que el trobo increïble. O Jurassic Park, no? O Jurassic Park. Les millors pel·lis del segle de la història. I aquí aplaudeixes. Aquí aplaudeixo, doncs, a l'actriu que fa
de mare de Sammy, que és la Michelle Williams, li poso un 10 d'actuació. És espectacular, és que ho fa genial i es menja a pantalla. I mira que tens un Paul Dano, el que fa de Sammy, que es deia Gabriel Labelle, ho fa bastant bé, però és que aquesta tia... I a més es veu que es va trobar amb la mare i van parlar, hòstia, no sabia això. Alguna cosa així, he escoltat. Hòstia, dir-te que, bueno, Michelle Williams és... també... és que ara m'he el cap Brokeback Mountain, vale? Perquè és també una pel·li on surt Michelle Williams en un nucli familiar que es trenca per culpa d'una infidelitat. Però no és ella, en aquest cas. Ja, però... Sí. Molt bé. Bueno, i de fet també fa de dona del Gran Showman, on la família s'està a punt de trencar, també per culpa d'una infidelitat. Mare de Déu. Està encasillada, aquesta dona. Està encasillada en infidelitats. Prou ja, Michelle, prou. Bueno, jo aquí faig fora Steven Spielberg. A prendre pel cul, Esteve. Què vol dir això? Què vol dir? Dures declaracions, Duríssimes declaracions. O sigui, què vol dir? Nominada a millor pel·lícula. La vam anar a veure i vam sortir al cinema i què vam dir? Què vam dir, Cobra? Vam dir un meh, però amb majúscules, subratllat i amb negreta. I és com, per favor. Bueno, aquest és el teu meh. Els meus mehs són normals. No, els meus són amb negreta, cursiva i subratllat. Els teus són intensitos com tot. Exacte. Però el tema és, per què? Per què una pel·lícula que és sobre la teva vida l'he anat a veure i no m'ha transmès el que en teoria volia... O sigui, sí que m'ha transmetre, sí que és una... no diria que és molt bona, però és una bona pel·lícula. No et dic que no. El metallenguatge, les interpretacions estan molt bé... Vull dir... inclús alguna moralina de la pel·lícula, les moralines en general de la pel·lícula m'agraden, però com està presentada, no sé, la veig com molt simple, amb zero sorpreses, saps? I és com, per què, Esteve? Per què? Per què, Esteve? Per què, Esteve? M'esperava més de tu, de veritat. És que per mi aquesta pel·lícula no es mereix ni la nominació a l'Òscar, Ahí lo dejo. Hòsties. Sí. Dures declaracions. És que, en sèrio, no molesto a Paul Dano. Però crec que és un actor, el que fa de pare, que ho fa, vull dir, amb el que li donen, ho fa molt bé. Perquè Paul Dano m'encanta, ho fa molt bé. El tio va anar allà, va fitxar, pum. I, evidentment, li dono un aplaudiment a Michelle Williams, que també, perquè és increïble. Mira, jo volia comentar a Paul Dano. Increïble. És que el problema que li veig a aquest actor és que veuen que és un actor amb moltes capacitats i sempre li donen papers molt difícils. Sí. Molt difícils de fer, perquè el personatge que li dona aquesta pel·li ha d'expressar molt sent un personatge supercontingut. Quasi res, exacte. I el castren, i ho fa genial, però com a actor que castra aquestes coses. Sí, hi ha alguns moments que quan es deixen treure que entre bambalines... Però igualment, jo què sé, Suïssa Hermimant també fa un personatge supercomplex i superraro que és superdifícil de portar. Sí, és veritat, A Little Miss Sunshine. A Little Miss Sunshine també fa un personatge que no parla en la meitat de la pel·li. Bueno, sempre juga als introvertits una mica, però d'una manera especial, no? Perquè és que és molt bo. Fa papers difícils, sí. Bueno, seguimos. Doncs bueno, pues ja està, s'ha acabat aquest joc. Toca el següent? El següent, sí, vinga. Vinga, va. A veure... Aquest també és nou. Quin és? Aquest és Enfonsem la flota. No, enfonsem la flota. Sí, que queda millor. Enfonsem la flota. Enfonsem la flota. Que és una mica nom de pel·li porno, també em mola. Sí, enfonsem la flota. Baby, sí. Bueno, estimats oients i oientes, us explico una mica de què va Enfonsem la flota. Enfonsem la flota és com un enfonsar la flota de tota la vida, el joc dels barquitos i els pins aquells, que feia tanta ràbia, però ho farem amb un set de pel·lícules, no? Hem plantejat, no, Cobra? Sí, ens hem muntat una tier list, vale? Hem plantejat una tier list de pel·lícules de Steven Spielberg. Bueno, que tingui una temàtica semblant a aquesta. En aquest cas, la temàtica que hem trobat que era interessant era pel·lícules de Steven Spielberg que estan basades en fets reals. En fets reals, no? exacte. Algunes més que altres, en té unes quantes que són més fidedignes i altres que són més a pel·lículot, però en té unes quantes, no? Exacte. I llavors, d'això n'hem agafat 5 pel·lícules. I les hem posat en un rànquing de
Doncs una bona merda, que és molt bona, bona, acceptable, ni fu ni fa, dolenta i una merda de merda, vale? Sí, merdós. Llavors, dic les pel·lícules, així, grosso modo. Primer, les allistem totes i després... Bueno, expliquem més o menys on anirà el joc. Sí, el joc consistirà en que un dels dos començarà, vale? I dirà, doncs, tu has posat a la primera pel·lícula que juguem, vale? A acceptable. I si no l'ha posat allà, ell diu aigua. I llavors li toca a ell dir on l'he posat jo. Exacte. Qui ho endivini guanya un punt. Exacte. I segueix. I segueix preguntant. Exacte. Vale? A veure qui guanya. Però, quan s'ha dit una pel·lícula... Quan s'ha dit una pel·lícula ja es va a la següent. O sigui, pararem un moment, direm on l'ha posat cadascú i parlarem sobre per què l'hem posat allà o no cada un de nosaltres. I, vale? bueno, enumero les pel·lícules primer, totes. Sí, digues. Després, vale? Les pel·lícules són Fablemans, òbviament, que és aquesta que estem jugant avui. La Terminal, que molta gent no sap que està basada en fets reals. Atrápame si puedes, de Leonardo DiCaprio i Tom Hanks. També Tom Hanks, ojo, la Terminal també. I Se va al soldado Ryan, que és la següent que anava a dir, que fort, Tom Hanks. Tom Hanks és l'actor fetitxe de la meitat de directors guais. I la llista de Schindler amb el bo de Liam Neeson, fent un paper molt poc Liam Neeson. Sí. Perquè no rebenta el cap a ningú. Sí. Bueno. Sí, bueno, però és que tenim... A veure, és que hi ha dues parts de Liam Neeson. Hi ha Liam Neeson pre... Hi ha Liam Neeson pre... Collet Serra. Exacte. Hi ha Liam Neeson post Collet Serra. Exacte. Vale? Collet Serra va dir, tio, tu, un avió, una arma, uns dolents i tu rebentant. I miren, tu estàs viejo, però fas 2 metres i sembla que estàs catxes. I tu hi poses, tio. Vinga, tio, vinga. Dale. A rebentar. Dale. I bueno, aquí s'ha quedat, en aquest gènere. Sí. També seria un subgènere. Pel·lícules de Liam Neeson... Mastagots. Sí, Liam Neeson. No? Liam Neeson. És un subgènere. Liam Neeson. Vale, doncs comencem per... Atrapa'm si pots, per exemple. Atrapa'm si pots. Vinga, va. Vale. Comences tu i jo? Començo... Va, comença tu. Començo jo, va. Jo he dit que l'has posat a bona. Aigua. Jo dic que tu l'has posat a bona. Tocat, joder, és que començar és una merda. Hòstia. Com que és una merda? Però jo he començat també. Sí, no, i el pitjor és que he dit que començava jo. Ara començaré. Vale, dic on l'he posat jo. On l'has posat? Quin estàvem parlant, perdó? Atrapa'm si pots. Atrapa'm si pots. Jo l'he posat acceptable. Acceptable l'has posat. Sí, és una pel·li que em va agradar molt, vaig trobar molt interessant, però amb el temps l'he vist altres cops i m'ha anat... sí, m'ha entretingut la majoria, però se m'ha anat fent cada cop més llarga. Doncs I això és un problema que he trobat a vegades amb Steven Spielberg, que les primeres visions et sorprenen, són interessants, etc. Però després no és dels que vaig a fer 8.000 revisionats, entenc que sí, però entenc que no. Jo, Atrapa'm si pots, l'he posat a bona. És una pel·lícula que he vist una vegada, com tu dius, amb meravella, no? l'Esteve, i jo, hòstia, la vaig gaudir molt. Una pel·lícula que no m'esperava que m'agradés tant com em va agradar, perquè la vaig trobar bona. Leonardo DiCaprio fent un paper, fent un pre-Wall Street una mica, Love of Wall Street, no? De timador i tal. Però és que a més penses que vas a veure un drama i que va ser una comèdia. I és... Bueno, més que comèdia és... Sí, és com... És una comèdia, no sé, és com, amb un punt dramàtic, però és una comèdia. Sí, exacte. Jo li diria quasi comèdia. Sí. Com molt light, perquè és... Sí, no, hòstia, a mi m'agrada molt. Bona pel·lícula. Però el surrealisme de la història porta un punt de comèdia interessant. Va, segueix tu. Vale, quina pel·lícula vols fer? Això sí que et deixo triar, vinga. No, tria tu, no. Passa, no em tens llimós. Vale, el Moines aquí no, La llista de Schindler. La llista de Schindler. Jo diria que l'has posat a una bona merda. Aigua. Vale. Tu has posat la llista de Schindler a una bona merda. Aigua. Ara que et va parir. Tu has posat la llista de Schindler a bona. Hòstia puta, tio. És una merda, això. Aquest joc no m'agrada. No m'agrada, aquest joc. No m'agrada. Vale. Jo he posat la llista de Schindler a bona. Ets una rata, però de claveguera, Per què? Però no guai com el mestre Estelicó, no. Per què? Una rata de claveguera com la Limanya de l'Spiderman de merda, però, saps? A veure, estem jugant, ara començava jo, tu has tingut la segona oportunitat i has fallat. Sí, ho sé, però no m'agrada aquest joc, no, que veig que no som de la B. Hòstia, vols que et digui, hòstia. Bueno, llista de Schindler. Molt llarga. Però molt bona.
Vale, jo l'he posat a bona per un altre motiu. Jo és una pel·lícula que vaig veure fa relativament poc. Quan dic relativament poc, fa potser 2 anys. Vale. I porto escoltant les llistes de Schindler, un pel·lículó, és increïble, tal, a mi m'ha passat el mateix. Però jo porto mirant pel·lis de l'Holocaust nazi durant tots aquests anys des que es va estrenar la llista de Schindler. Des que era un jovençuel de 12 anys. No, des que es va estrenar la llista de Schindler es va posar com de moda, hi havia com 8.000... Bueno, va ser el mateix any que Jurassic Park, de fet. Sí. No? I va haver-hi com... s'han fet moltes, s'han adaptat llibres i no sé quantos, El pianista, no? I clar, he vist altres pel·lícules que la qualitat ha sigut molt més bona. I aquesta tirava de topicassos, que en aquell moment no ho eren. Clar, bueno... Però clar, jo mirant-la ara, he dit... Clar. Sí, està bé. No se'n va fer llarga? Bueno... No se'n va fer llarga, però vaig dir, sí, està bé. Però als moments finals vaig dir, aquí taller. A més, l'he vist 2 cops i els 2 em va passar el mateix. Ja et dic, potser fa 4 anys. I dic, és que he vist coses que han superat. I per mi El pianista, per exemple, és un d'ells. Sí. O la nominada aquest any de Sense notícies de l'Oest. Sin noticias del Frente, en castellà. La trobo Sinodat del Frente. Sí, la trobo molt més interessant parlant del conflicte de l'Holocaust, no? Jo potser també, però bueno, estem d'acord aquí, pionera, no? bona. Sí. Continua. Vale. És que m'has enfonsat el Titanic ja, La Terminal. Te la poso a ni fu ni fa. Aigua. Tu has posat La Terminal a bona. Aigua. Tu has posat la Terminal a una bona merda. Aigua. Tu has posat la bona merda. Tu has posat La Terminal a una bona merda. Tocat. Sí! Me la pela si t'agrada o no, he guanyat. On l'has posat tu? Jo l'he posat a bona. Vale. L'he posat a bona. Et dic per què l'he posat a una bona merda? Per què? Pensant, hòstia, una bona merda, o sigui, excel·lent per tu. La Terminal és una pel·lícula que jo trobo que està super ben feta, tant en guió com en fotografia. Que, per cert, dir que la persona de qui està inspirada aquesta pel·lícula va morir fa molt poc, aquest any. Hòstia, això no ho sabia. Es va morir fa molt poc, la persona que li va passar el que li passa a Tom Hanks. I tot el que passa als actors que hi ha, que són la majoria grans desconeguts, i penso que està fet especialment que Tom Hanks sigui com el que reconeixes més i la resta perquè són gent del muntó. És que penso que tot això està molt ben pensat, està molt ben treballat, d'agafar gent que no té tant de nom però que ho facin bé, i que agafen una situació super ridícula que ha passat en el món real, però que a la vegada tornen moments tan tontos, super tendres, i altres moments tan tontos, super dramàtics, amb tonteries que dius, bueno, no es morirà, però joder, lo malament que ho està passant aquest tio, i tal com ho expliquen, i tal com... És que només en el moment el tio mirant les notícies del cop d'estat al seu país, o no sé si la guerra, no sé què és, i a tu ja dius, hòstia, s'està trencant el cor un tio que no entén l'anglès allà intentant que la gent li digui què està passant amb el seu país. O sigui, no sé, hi ha 8.000 escenes que jo trobo increïbles, i és una història quotidiana convertida en una història èpica, i fins i tot de viatge de l'heroi, diria jo. Hòstia, viatge de l'heroi... Hi ha un viatge de l'heroi allà. Hi ha un tio que acaba trobant una nova forma de viure i de trobar el seu lloc en el món, que és un aeroport, perquè no pot anar a l'altra resta del món. No sé, ara potser l'estic romantitzant molt, però l'he vist molts cops i la trobo genial. Però és molt bona, és molt bona. Sí, estic d'acord. Bueno, Et toca a tu. Em toca a mi. Salvat el soldat Ryan. 2-1, no anem tan malament. Bueno, salvat el soldat... O sigui, salvar el soldat Ryan. Sí. Una bona merda. Tu has posat una bona merda. No em pots posar altra cosa. Tocat. Sí! Bueno, jo també he posat una bona merda. No es fa res, nada más. Jo sí, jo he posat una bona merda perquè hi ha escenes que em continuen enamorant i no em puc treure d'allà, vale? I em continuen enamorant en plan, és que per fi ensenya alguna que no és Amèrica, El Salvador, sinó veu la crudesa en l'entrada a la platja de Maga, el desembarc de Normandia, que és crudesa pura, i us enviem a morir, i hi ha altres escenes molt semblants, vale? Però a la vegada hi ha una
història entremig, a vegades, que dius... Aquí... Matt Damon fent-se iaio a l'instant. Sí, però vull dir que també hi ha una Amèrica aquí power a vegades de... Sí. Que dius, a veure, xavals, tampoc deu ser tan bons, perquè sempre són sants en aquesta pel·li. Si t'hi fixes, no fan res malament. No, saps? Però s'ha de dir que, hòstia, és una pel·li que jo, amb els anys, jo què sé, després de veure Apocalypse Now, que és la meva pel·li ibèrica preferida del món mundial, Salvador de Ryan, amb els anys he pensat, potser està sobrevalorada, no? Perquè la vaig mirar de petit i potser és menys, no? I la vaig tornar a veure fa uns anys i va sonar un pepino, vull dir, que està... Vull dir, l'escena d'ella amb la pistola... Tècnicament és impecable, eh? O sigui, amb la pistola que va disparant i bum, arriba als... Vull dir, és que està molt ben dirigida. Tècnicament és impecable, però és això, que trobar aquest... Sou todos santos, no? Bueno. Vale, última, 2-2, eh? Ja em toca a mi. Speed, quina gran pel·lícula, Gran pel·lícula. Bueno, l'última... I a més encaixes tot arreu. Jugant a dins la flota, en un autobús a gran velocitat per l'autopista, a tot, encaixa aquesta cançó. No pot desactivar ni pot frenar. Els Fabelmans, última pel·lícula d'aquest Enfons amb la flota. On l'he posat? Jo crec que tu has posat els Fabelmans acceptable. Aigua. Jo crec que tu has posat els Fabelmans acceptable. Aigua. Tu has posat els Fabelmans bona. Tocat. Sí! Tu l'has posat en Ni fu ni fa? Sí! És que l'altre estava entre acceptable i Ni fu ni fa. Tant Ni fu ni fa t'ha semblat? Hòstia, és que abans ja ho has dit, però dic, Ni fu ni fa, dic, acceptable o Ni fu ni fa. A veure, o sigui, tècnicament és bona. O sigui, tècnicament no és... Tècnicament és bona. Però, pel tema de... O sigui, al final jo em quedo amb les pel·lícules amb el que em diuen després. O sigui, jo quan surto al cine, amb com he sortit, no només si m'ha entretingut, si m'emporto un aprenentatge o alguna cosa. I d'aquesta pel·lícula és que només em vaig emportar 4 escenes i la interpretació de Michelle Williams i poc més. I és com... És que hi ha moltes pel·lis que m'han dit el mateix i m'han impactat més, saps? Jo he posat la bona principalment per un motiu, i és que és un drama que m'ha entretingut de principi a fi. A mi quan els drames no m'avorreixen, i això Steven Spielberg jo crec que moltes vegades ho fa genial, sinó que et manté en l'atenció tal qual, però continues veient un drama, i a més un drama que no és ni molt dramàtic ni molt de la risa, sinó que és un drama molt regulero, amb el que passa em refereixo, i que et mantingui allà, això ho vaig valorar molt positivament. Per això he dit, més que acceptable, per mi és bona això. Et diré que és la típica pel·lícula que si no arriba a dirigir Steven Spielberg hagués sigut un humor maco, però de soporífer, Tu et dono la raó. Ja està. Sí. Bueno, s'han acabat els jocs. I ha guanyat qui? Has guanyat tu, Jordi. T'he deixat guanyar al principi, no? Perquè després tu ja trobes les meves cartes. De veritat. Vale, deixa picar a taula perquè això després se sent molt. Fa gràcia. Sí. Però se sent bum, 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 bum. Però se sent bum, bum. Sí. Bueno. Doncs, jo només volia afegir que tens raó, has guanyat, però la que ningú veurà et vaig fer un palizón de la vida, que ho sàpigues. Hola! És veritat, en el programa que sortirà quan siguem famosos. Els outtakes, sí. Em guanyar 5-0 o una cosa així. No, 7-2. Però és un 5-0. Sí. Bueno, tu... Hem acabat els jocs, no ens dona temps per més, vale? Hem acabat tots els jocs. Sí, és que a vegades un art fa més llarg que l'altre, i aquest, només parlant de 5 pel·lis, Déu-n'hi-do. Vale. Tu què li poses als Fabelmans? Sí. Jo als Fabelmans li poso... Ini-vini-mirdi. Ja t'entenc. Jo li poso una bona merda. Jo li poso ini-vini-mirdi. I tenim disbilidacions, Billy? No, sí. Mirdi i vini-mirdi. Per allí, jo li poso aquesta peli vini-mirdi.
La gent s'està mirant els auriculars a veure si estan sonant bé o alguna cosa ara mateix. Ja sé que són binaris a l'hora de dir les valoracions, però jo li poso Vini-Mirdi. Ara en sèrio. Vale, molt bé. Hem posat ja les nostres valoracions. S'ha acabat, vale, això, però encara tenim un regal final. Un regal final, sí, que és les nostres recomanacions del mes. Sí. Que hem fet aquest mes que ens ha agradat. Però estic trist perquè s'ha acabat la Subsol Reject. Bueno, però sempre n'hi haurà més, no? El mes que ve. El mes que ve. Segur. Segur. Què, Jordi? Què em recomanes tu per veure aquest mes que ve jo? Doncs mira, aquest mes que ve et recomano una pel·lícula que està a Filmin i que està en català, que es diu Boiling Point. És increïble, ja l'he vista. És espectacular. Hierve. Es diu, Hierve, en castellà es diu Hierve. Una pel·lícula de Stephen Graham, un dels meus actors fetitxe, si algun dia soc director, que faria una pel·li amb ell, vale? M'encanta, Stephen Graham, vaig enamorar d'ell perquè és en combo de This is England, de la pel·lícula i les sèries que vam fer després, i és una pel·lícula que exponencialment fa el que diu el títol, no? Arribes al boiling point de la vida d'un xef que tota la pel·li està gravada en pla seqüència, un fals pla seqüència, on a poc vas veient com una nit molt dura, que és més la nit de Nadal, crec, ell i el seu equip van passant per els entrebancs d'una nit complicada i ell arriba a un punt que al cap el tens a punt d'explotar. Però a més és molt interessant perquè no és només l'equip a la cuina, o sigui, va seguint, la càmera va com seguint els cambrers que surten de la cuina i potser s'acaba de barallar i de cop surt i canvia de llonces. És superinteressant perquè és això, no? Entres a mitjà del restaurant, però de cop un cambrer surt de la barra i llavors la càmera segueix el cambrer. Veu el que hi ha, veu el problema del cambrer, empatitzes amb el cambrer encara que l'hagis vist 2 minuts. Saps? Però perquè està gravat de tal manera que és com molt humà. I s'aprofundeix molt en els personatges principals sense gaire res. Zero exposició. Sí, només en com respon als clients amb les preguntes que fa, amb com són ells, com es parlen entre ells. La subchef em sembla espectacular. Ho compro. Paperona, aquesta pel·lícula. Te la compro molt, Doncs en Filmin i en català, tot i que us recomano veure-la subtitulada en català perquè és British. Jo l'he vist en versió original, però voldré veure en català, a veure com està el doblatge en català. Què et dic? Cobra, què em recomanes? Vale, jo et recomano una pel·lícula de Movistar Plus, una pel·lícula que és molt peculiar. Sí, és una pel·lícula d'animació en part producció espanyola, crec que és producció espanyola i francesa, si no recordo malament, vale? I a més animació de old school, 2D, o sigui, sense tonteries del 3D i tal, amb alguna inspiració Miyazaki, però en veritat és el fill bastard entre Los Osos Amorosos i la Chaqueta Metàl·lica. Amb aquest mix ja em deixes pati difús. Sí, és una bizarrada, sí. M'encanten les bizarrades, també. És una bona pel·lícula? També. És una pel·li que rius. Però a vegades no, diria que no. No em passa. Bueno, és que no sé... Qui se sent dona? No, és que a més no sé de quin sexe són alguns dels personatges, perquè no ho diuen en cap moment. Bueno, potser el passaria llavors, perquè si no surten ni homes ni dones... Sí, i a vegades sí que puc dir que hi ha algun que segur que és femenina perquè era una mare, però potser el fill o la filla, com que té una veu així més femenina, no saps si una... Però bueno, és igual. Que el fet és que tracta d'uns ositos de peluche, com aquell que diu, que estan en l'acadèmia militar perquè s'estan preparant per anar a lluitar contra el seu enemic afèrrim del bosc salvatge, que són els unicorns. I és com la història, l'aventura, la missió d'un esquadró que en principi creuen que no se'n sortirà gaire, que el donen per perdut, que va per una missió com una mica suïcida, no? O sigui, aquesta és la part bèl·lica, però clar, tot el context, traient tot el que és... és que no són soldats, sinó que són ositos amorosos contra unicornios, doncs fa bastanta risa, però a la vegada és un drama, o sigui, està guai. Bueno, jo la recomano i... Coses arriscades, divertides... Coses arriscades jo crec que s'han de potenciar. Sí. Bàsicament. Perquè després guanyen 7 Oscars, només t'ho dic. Boom! Boom! Fans de l'indie, culturetis. Aquí estem els friquis del cine. Perquè diguem-ho, ara tothom, sí, ve a puta passar la pel·li Everything Everywhere All At Once, quan va sortir,
no la van a veure ni el Tato. Ni el Tato. Per què? Perquè era friki. Exacte. Perquè era friki i la gent va al cine no es prenen en sèrio res, uns ulls de joguina, El director surt a la pel·lícula fent de sadomasoquista, Va. I pum, 7 Oscars, Però pum. li pot passar el mateix a... Icar Wars, vale. No li pot passar perquè, No, perquè és l'any gala passat, i no però- estava ni nominada. Sí, però bueno, ahí està. Vale. Doncs això, ja s'ha acabat. acomiadem. S'acaba. Espero que us hagi agradat. Yes. Espero que us hagin agradat els nous jocs reunits. Yeah. Si voleu comentar quins jocs us agraden més o menys, ens en voleu proposar, endavant. Ara, Spotify no ho podeu comentar, No. que estem allà, però a iVox sí. I a Instagram també. I a Instagram també ens ho podeu comentar. I de fet, a Twitter també ens ho podeu comentar. També a Twitter tenim pocs seguidors, però tenim més oients. Tenim bastants més oients. Yes. Però vull dir que la gent que està a Twitter intentarem també fer més coses interactives, de preguntar-vos coses o ensenyar-vos què hem fet, vale? Sobretot, jo que sí que espero és que aquests micros funcionin, ara. I no hagam de tornar a repetir. Perdó, els micros funcionen. Espero que haguem sigut lo suficientment intel·ligents com per fer-los anar bé i que el programa surti. Exacte. I res, despedir-nos i recordeu que tindrem unes petites càpsules que ja en direm com les bategem. Ens estem preparant en Jordi per batejar-la d'alguna forma. Segurament llufes temàtiques, vale? Que ja veurem, a veure si també us agraden, perquè no us hagueu d'esperar un mes per sentir les nostres veus i les nostres veus sexis sense gènere definit, Vale. Bueno, doncs res, ens acomiadem. Com ens podem acomiadar, Jordi? No sé. No sé, se t'acorda alguna forma xula? No sé, com a... jo què sé, fer així... Com en Thanos? Et mola... Bueno, sembla una mica cutre, però llavors què faràs? No sé, en plan així... Cobra? Cobra? Cobra, n'has anat? Cobra? Oh, Jason!